No suen, però estan fent una marató, en concret una Viquimarató. Són voluntaris que es dediquen, en aquest cas, a buscar informació sobre patrimoni de Granollers i publicar-la a la Viquipèdia. Aprofitant les jornades europees del patrimoni, l'arxiu i les biblioteques de Granollers han organitzat aquesta trobada amb un doble objectiu. A vegades la gent et diu, és que jo no en sé de patrimoni de Granollers, no passa res. Però el que volem és aprendre a buscar informació i a posar-la a la Viquipèdia. No és que tu en saps molt i ens ho expliques, sinó que tots junts n'aprenem, no? Que és la idea tant de les biblioteques, de l'arxiu, com de la Viquipèdia mateixa. L'àvia de l'Eva Casals va comprar la casa Francesc Marimon de Granollers i per això ha pogut aprofitar per penjar fotografies de l'interior de la casa a la Viquipèdia. Ha estat molt emocionant posar una foto meva, diem-ne, a la Viquipèdia. Ara cada vegada que miri diré, ostres, això ho vaig fer-ho jo. Però no en tots els casos els viquipedistes tenen la informació tan de primera mà. Només es necessita buscar les fonts i citar-les perquè el contingut sigui sempre verificable. La raó d'això és que qui vingui darrere sap que allò l'ha escrit un voluntari i no sap qui és, no té autoria perquè nosaltres no firmem els continguts, però, per tant, no sap si és veritat o és mentira. L'única forma que té és poder accedir a les fonts en les que aquesta persona s'ha basat. Per tant, aquesta és l'exigència número 1. La número 2 té a veure amb les ganes, i és que els viquipedistes publiquen en gran part sobre temes del seu interès, ja que sobretot es tracta de gaudir a la recerca de la informació.